Ens trobem a l'Església de la Salut, al costat de Sabadell. L'excursió que proposem avui és fer una passejada circular pel Rodal de Sabadell i anar des de la Salut fins a l'Ermita de Togores. La ruta és curta i planera, molt indicada pels més petits. Podem deixar el cotxe al pàrquing de la Salut i començar a caminar des d'aquest punt. Cal travessar la carretera i seguir els rètols. El primer tram segueix un camí ample i planer que transcorre entre camps de conreu i masies fins a endinsar-se al bosc. Les vistes de Montserrat, la Mola i el Puig de la Creu són espectaculars. Un cop superat el primer tram, el camí s'endinsa pel bosc. Els més petits surten del camí una mica monòton i tracen la seva pròpia ruta, tot enfilant-se i buscant emocions. Els rètols ens guiaran fins a l'ermita, que no està gaire lluny, però si es vol allargar la sortida, el bosc de Togores connecta Sabadell i Castellar del Vallès i seguint les indicacions s'hi pot arribar sense problemes. El camí serpenteja per dins del bosc, però no presenta cap dificultat. En poc temps arribem a l'ermita de Togores, monument del municipi de Sabadell protegit com a bé cultural d'interès local. Són una ermita i una masia del segle XIV, situades en una esplanada envoltada d'alzines. Es creu que l'ermita es va construir sobre unes restes romanes, però no és fins al 1323 que se'n té constància documental. L'esplanada és magnífica per menjar una mica, jugar, investigar i prendre el sol. Iniciem la tornada tot seguint el camí que voreja l'ermita. La tornada transcorre per una zona més humida i ombrívola. El resguard del bosc, tot travessant la Torre del Canonge, masia d'origen medieval datada del segle XII. Després de la masia passarem pel costat de camps de conreu i finalment retrobarem el camí principal. Amb una mica de sort trobarem companyia molt divertida pels més petits. Des d'aquest punt ja només caldrà desfer el camí per tornar a la Salut. Esperem que us hagi agradat. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins a la propera sortida.